La planta que es considera invasora, la seva definició, les seves característiques estan molt properes a el que seria una planta bona per jardineria. Generalment aquestes plantes que es consideren invasores són plantes que saben desenvolupar-se aprofitant les condicions que tenen, no? El disturbi, l'ajuda de l'home, tenen creixements ràpids, se solen dispersar per llavor i si no poden de manera vegetativa, solen transportar de manera molt efectiva, ja sigui per als animals o pel vent, sumen tota una sèrie de característiques que fa que puguin aparèixer poblacions viables amb molta facilitat, amb uns períodes de temps curts, en altres llocs. Precisament les plantes que reben una atenció molt baixa per part de les administracions que les han de conservar. Penseu que cada cop hi ha més urbanització, cada cop hi ha més fragmentació per infraestructures, o sigui, tenim cada cop sistemes naturals més artificials, amb menys paisatges, amb menys proporció d'hàbitat natural, més fragmentats per carreteres i altres vies de comunicació, i tot això dificulta el manteniment dels sistemes naturals i afavoreix les invasions. Ningú ha fet un pla de conservació de la flora amenaçada de Catalunya i podem perdre tota una colla d'espècies endèmiques en qüestió de poc temps. En el context estatal, en l'any 1998 es va aprovar una estratègia d'ús sostenible i dedicada bàsicament a aspectes de biodiversitat que ja tractava el tema d'espècies invasores, que després, en l'any 2004, quan s'aprova la llei de biodiversitat i patrimoni natural a nivell estatal, ja dedica un article específicament a identificar, catalogar les espècies exòtiques invasores, i ha estat precisament fa molt pocs dies, precisament el dia 12 de desembre, que s'ha aprovat un Real Decret on cataloga i llista aquestes espècies per tots els grups. I concretament, amb els temes de flora, ens arriba a identificar ja un primer paquet d'espècies. Quan parla de catàleg, vol dir que aquestes espècies no es poden escampar del seu àmbit de distribució, que s'ha de procedir a actuar-hi i reglamenta d'alguna manera quines mesures, ja siguin d'urgència, o quins sistemes s'ha de fer perquè aquestes espècies no es puguin continuar escampant en el medi natural. Una de les altres actuacions que es fan en el marc del projecte LIFE és actuar sobre espècies de la flora, espècies que també són escapades de jardineria urbana i que aquí s'estan naturalitzant en els boscos de ribera i en la vegetació del litoral de l'Estany. Aquesta naturalització és forta amb algunes de les espècies, això significa que són espècies que estan colonitzant aquests ambients que a Banyoles, al ser espai de xarxa Natura 2000, estan considerats hàbitats d'interès comunitari. L'aigua també pot fer, perquè, per exemple, aquí al Baix Empordà tenim una, la Ludwigia grandiflora, que és una planta que probablement va ser portada per algú, va caure amb un rec i ja s'escampa rec amunt i avall, i per més que la fumiguen, per més que la trenquen, doncs creix d'una manera brutal i obtura els canals. Aquesta tindria un hàbitat de les zones humides, però no seria dels llocs secs, però en aquests llocs on hi ha aigua i hi ha possibilitats, doncs és incontrolable. Un altre element, que seria dels que definiria una planta invasora, que controlar-la és realment difícil. El problema que conllevan es que muchas de ellas lo que al final hacen es crear monocultivos. Esa especie solo y exclusivamente. Con eso tienes una pérdida añadida no solo de especies vegetales, sino de muchas especies animales que utilizaban las especies vegetales que había antes y que ahora ya no las tienen. El problema de las plantas es que aparte de que el comercio de semillas es, muchas veces compras sobres de semillas que ni siquiera se sabe qué planta es o qué especie es. Y luego el problema también es de las personas que no entienden que las plantas también se mueven, se escapan. No tienen piernas, pero tienen semillas, tienen esporas, tienen muchas formas de moverse de tu jardín al jardín de al lado i al medi natural, claro. L'experiència que portem de 10 anys aquí a l'Espai Natural de l'Estany és amb aplicació d'herbicida, però sempre amb protocols diferenciats, si es tracta d'espècies herbàcies o es tracta d'espècies lianoides o d'espècies arbustives o arbòries. És a dir, sempre es tracta de treure biomassa, de treure la biomassa d'aquesta planta, però per treure aquesta biomassa podem fer prèvia una intervenció amb herbicida per intentar matar tanta quantitat de planta com podem,
però a vegades el que fem, perquè és impossible poder-hi fer una aplicació d'herbicida perquè no seria selectiu, llavors el que fem és treure la biomassa, deixar que hi hagi una rebrotada i en el moment de la rebrotada podem fer una intervenció localitzada d'aquest herbicida, de manera que no fem no escampem herbicida en una àmplia zona. I per tant l'aplicació localitzada el que fa és que ets molt més selectiu i a més provoques menys impacte sobre el conjunt de l'espai que s'està aplicant. Aquí al CREAF estem recopilant la llista d'espècies invasores de Catalunya. Ja anem per un miler d'espècies i constantment ens arriben noves citacions de noves espècies, que no és que no hàgim vist abans, sinó que estan arribant contínuament. Per què? Doncs perquè hi ha un vaixell que ve carregat d'aigua de llast d'un altre mar i introdueix una espècie de medusa, o perquè ve un garden amb una nova espècie de xerojardineria especialment adaptada als ambients mediterranis i en 2 dies s'escapa per tot arreu. Constantment estem introduint espècies noves. Per tant, el que hem de canviar una mica és la nostra manera d'actuar sobre el territori. Probablement un 46% ens vindrien donades introduïdes pel món de la jardineria o les plantes ornamentals, un 24% vindrien espècies que estarien dedicades a l'agricultura i l'altre 30% vindrien més per una via accidentalment, no volguda, pel transport i per plàntules que han vingut sense estar específicament introduïdes per altres usos. És clar que el primer punt és la informació. El propi viverista és el primer interessat en saber si aquesta espècie pot afectar o no. I per tant aquí hi ha una feina, primer de conscienciació del propi usuari, de que una cosa és que agafi una planta pel seu jardí o per un ambient controlat i l'altra és que aquesta espècie l'alliberi en un medi natural on pot perjudicar en lloc de beneficiar.